Preparats per l'aventura? Guies del nen que viatja en el temps. El Xavier, l'Enigma i el museu secret. Quins herois ens hi trobarem? El Xavier, l'Enigma i el museu secret. Els nens i nenes que ara ho són, demà podrien canviar el món. El Xavier, l'Enigma i el museu secret. El Fran, la Yeri, el museu secret. La doctora Lumi, el museu secret. El Xavier, l'Enigma i el museu secret. Xxxt!